El punto número 19 de la Comisión Informativa de Igualdad y Desarrollo Local, moción solicitando el cumplimiento del Pacto de Estado en materia de violencia de género. El dictamen de comisión es favorable. Bé, això, la situació és pràcticament la mateixa que en la que ens trobàvem en el punt anterior. L'any passat, en el 2017, es va aprovar un pacte d'estat contra la violència de gènere en el que se comprometien tots els partits signants a dotar amb 200 milions d'euros i se pacte per a tirar endavant els acords. En el projecte de pressupostos estatals només s'incloïen 80 milions i finalment s'aprovaran amb 200 milions d'euros dotats per al compliment del pacte contra la violència de gènere. Jo només volia donar gràcies i animar a la ciutadania a mobilitzar-se perquè en aquest cas s'ha aconseguit. És un èxit que hem d'agrair tant a les feministes de fora de les institucions com a les feministes de dins de les institucions, que també n'hi ha, i animar a la ciutadania a seguir mobilitzant-se en aquestes qüestions perquè espere que arribi el dia que també el govern pugui recapacitar en qüestions tan importants com poden ser les pensions i altres. Així que res, moltes gràcies a la gent que s'ha mobilitzat per això i gràcies també als partits que recolzaran uns pressupostos amb 200 milions d'euros. Gràcies.